El diputat i número 2 dels populars a la comunitat, Antonio Clemente, s'ha reunit esta setmana amb dirigents del Partit Popular a la localitat. Ha estat en una reunió a l'Ajuntament on l'esperaven l'alcaldessa de la Pobla i diferents regidors i militants del partit i que ha comptat amb la presència del president comarcal del PP, Francisco Tarazona. Una visita on ha volgut conèixer les millores que s'han fet a l'Ajuntament com l'oficina Juntat, que ha modernitzat la manera d'atendre els veïns. Des d'ací al Saló de Plens per mantindre una reunió de treball de cara a la preparació de les eleccions de 2011. I el treball que es fa en el dia a dia per millorar el municipi ha centrat el missatge que l'alcaldessa ha enviat als militants. La cap dels populars a la Pobla ha assegurat que a la nostra localitat en els darrers anys s'està treballant en les necessitats dels veïns tant en infraestructures com en fomentar l'ocupació. La Pobla, pràcticament tots els objectius que s'havien ficat a nivell, ja no sols local, sinó a nivell de comunitat, com era el col·legi, que era la demanda número 1, està en marxa i ara anem a anar a visitar-la, i era una de les prioritats. La següent prioritat, com no, era la ciutat esportiva, el que el Plan Camps se ficara en marxa, també és una realitat, s'ha retrasat l'obra, però ja és una realitat que s'està començant, per tant, aquests dos hitos estan complits, i el tercer hito és el centre de salut, que encara no s'havia començat, però també està en marxa perquè Dios mediante en el mes de noviembre se licitarà i en diciembre se resoldrà la licitació, que podem parlar de que en Xiner estaran ja les màquines fent la feina que tenen que fer en el centre de salut. Clemente ha marcat el treball que s'està fent des de les institucions que governa el Partit Popular com a claus de cara a renovar la confiança dels veïns. En este sentit, ha destacat el fort suport que tenen els populars a les enquestes en la comunitat i també ha volgut recordar el gran marge de vots que rep de la comarca de Camp de Túria per damunt de la mitjana autonòmica. Estar en l'alcaldessa, el nostre president comarcal, Paco Tarazona, i veure també les inversions que s'han fet, que són molt importants, més de 10 milions d'euros s'ha invertit així en la Pobla, en un col·legi, en infraestructures esportives, que crec que ara visitarem. I jo crec que és veure un poc també el balanç que es fa, que és un balanç molt positiu. A mi m'agrada molt de dir-ho que en 7 anys de govern del president Camps s'ha fet un hospital per any, una depuradora al mes i un col·legi a la setmana. I anem a veure un d'aquests col·legis que s'han fet així en la Pobla. I des d'ací a visitar algunes d'aquestes obres que s'estan portant endavant a la nostra localitat. La primera d'elles, la ciutat esportiva de la Pobla. Són unes instal·lacions de remodelació que s'estan fent sobre el poliesportiu municipal i que formen part del Pla Confiança de la Generalitat. Una inversió d'uns 4 milions d'euros i que permetran un pàrquing soterrat, un nou camp de futbol i diferents equipaments. També les obres del complex esportiu L'Arxila. Després d'inaugurar-se la primera fase d'aquestes instal·lacions, ara s'està treballant en acabar el que seran les piscines cobertes i el gimnàs públic del municipi. Unes obres que posava en marxa l'Ajuntament durant el 2009. I en l'última d'aquestes visites que es feia a les infraestructures de la legislatura, Antonio Clemente s'ha interessat per la nova escola de la Pobla. Es tracta del centre número 3, el del Campés, unes obres que començaven aquest estiu i que falten poques setmanes per a la seva inauguració. Es tracta d'una obra de la Conselleria d'Educació on s'han invertit 6 milions d'euros. Tot en una jornada en què els populars han volgut mostrar el que s'està fent a la Pobla i preparar-se així de cara a les eleccions del pròxim any.